Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Emprenedors a Girona. Girona, la demarcació catalana amb més emprenedors el 2011. Les comarques gironines van concentrar el 2011 la taxa més alta de persones emprenedores de tot Catalunya, per sobre de les de Barcelona i de la mitjana catalana. Segons dades de l'informe GEM Catalunya 2011, promogut per la Conselleria d'Empresa i Ocupació de la Generalitat i la Diputació de Barcelona, la taxa d'activitat emprenedora es va situar al tancament del 2011 en un 8,5 a les comarques gironines i a Catalunya va ser del 6,8, xifra que suposa un repunt del 35,6 respecte al 2010. Fet que demostra que per primer cop en 4 anys s'ha registrat un augment de l'emprenedoria. La taxa representa que 334.500 persones estaven en fase inicial de creació d'una empresa a Catalunya l'any passat i és un indicador que mostra el percentatge de persones d'entre 18 i 64 anys que participen en la creació d'un projecte empresarial iniciat fa menys de 3 anys i mig.